Ei tu, és probable que quan estiguis veient aquest vídeo la teva habitació estigui així. No tinguis ganes de fer res i et passis les estones mirant TikTok. Tranqui, no ets l'únic. En aquest vídeo intentaré posar ordre a la meva vida després d'uns dies de desmotivació. Així que, comencem. Hola floretes, benvingudes un altre dia aquí al canal. La veritat, avui és probable que em noteu més apagada perquè ara fa uns dies que he estat força malament. Saps aquests dies que no et veus bé, no tens ganes de fer res, no he dormit gaire i tampoc he descansat, llavors és com que tot s'ha acumulat una mica. Han sigut uns dies de molta tristor i molta angoixa en general, perquè és que des que vaig tenir exàmens, o sigui, no he parat, vaig fer un sobreesforç en general, les coses s'acumulen, les hores de son, i jo crec que és que em pressiono massa, perquè m'agrada fer les coses bé, llavors a vegades això què comporta? Doncs que em descuido moltíssim a mi mateixa. Fa 1000 dies que no faig un journaling decent, fa 1000 dies que no faig skincare, he perdut l'hàbit d'anar a dormir d'hora. I clar, és que quan es desestabilitza això, és que no tira res, noies, no tira res, no pot ser. I és que, de fet, no m'està passant res que no crec que li hagi passat a ningú. Segurament tu que estàs veient aquest vídeo també t'ha passat alguna vegada que has tingut etapes aquestes que no hi ha res. Això sí, avui he decidit que ja n'hi ha prou, hem de sortir d'aquest pou i toca activar-se i intentar tornar a ser productius. Llavors vinc a posar-me uns quants objectius i a fer unes quantes coses que penso que poden endreçar el meu espai exterior i el meu espai interior per poder intentar tornar a aquesta rutina d'intentar fer cosetes. Així que m'acompanyeu el dia d'avui, aviam si gravant també m'animo una mica, així que som-hi! La primera cosa que faig per fer aquest reset és una bona dutxa. Despertar-se, sentir-se neta, i no sé si sóc l'única, però és que et sents superdiferent, et sents nova, i quan fa molts dies que no et fas una bona rutina a fons, de skincare, de pell, cabells, fatal. Així que crec que és molt necessari per poder començar de zero. Aprofitant que m'he dutxat, també aprofito per netejar el lavabo, ja que aquests dies he estat descuidant moltíssim la meva skincare, el meu estat dels cabells, però és que també he acumulat un munt de productes i un munt de brutícia i convé tant en tant fer una neteja des de zero. I el següent pas superindispensable també és endreçar l'espai. Si no ordines el teu món exterior, és impossible ordenar les teves idees, tenir un espai on descansar i sentir-te còmode, que cada cop que entris no et digui ets una desendreçada, hauries de fer, ho estàs fent fatal, i et doni una mica de pau i tranquil·litat és superimportant per sentir-te bé. I tot i que em sap molt de greu, és hora de treure el ram que em van regalar pel meu aniversari i aprofito i posaré unes quantes fulles així una mica més hivernals, provisionals, fins que no trobi un altre ram així maco. I de moment aquestes les faré servir, les guardaré a dins de llibres per poder-les conservar de record. És una cosa que és molt guai de fer si teniu flors per casa. La veritat estic baldada, m'he tornat a vestir en un moment, això provisionalment, perquè aprofitaré que encara queda una mica de solet per anar a prendre una miqueta a l'aire, llegir una mica fora i també tinc hora al psicòleg i crec que m'anirà molt bé anar a veure la meva psicòloga justament avui que estic així una mica més baixeta d'ànims i que fa uns dies que estic pitjor. És com increïble realment el poc valor que li donem normalment simplement a prendre una mica l'aire i a sortir a fora, ja que la vitamina D i l'aire fresc
animen moltíssim i fan moltíssim, és molt necessari, que a vegades estem tan malament que ens fa molta mandra sortir, i la veritat és de les millors teràpies, i com sempre animar tothom a poder accedir a un psicòleg, perquè moltes vegades sento que no puc jo sola, i un psicòleg al final no pot, o sigui, un psicòleg no et solucionarà la vida d'un dia per l'altre, però sí que et pot donar molts recursos. Simplement són coses que ens serveixen a mi i són coses que he anat aprenent, i a vegades doncs, per poder estar millor no podem nosaltres sols, i està superbé demanar ajuda. Així que res, això, que ens veiem d'aquí una estoneta. Hola, ja he tornat a la psicòloga, la veritat m'ha anat molt bé, ara estic molt més tranquil·la i es nota moltíssim que ja és horari de nit, o sigui, mireu, és fosquíssim, que fort, però bueno, això no vol dir que el nostre dia acabi aquí, jo encara vull fer algunes altres coses, ara estic una mica més potser de self-care, avui s'ha fet moltíssima feina i el que farem ara intentaré fer una mica de journaling, prepararem alguna cosa per sopar i mirarem una pel·li, jo crec. Així que em vaig a tornar a posar còmode perquè encara vaig amb texans. Em tornaré a posar el xandall ja per estar tranquil·leta aquí per casa. I això, estic molt contenta. La veritat, feia molts dies que no estava així com una mica millor. I sentir que les coses poden anar bé sempre és un bon sentiment. Així que... Vale, doncs, un moment. Tinc fred. Ara la veritat és que tinc molta gana perquè no he berenat, cosa que està força malament perquè és que tinc molta gana. I el que farem serà preparar una mica de sopar. Avui estem la meva mare i jo soles, així que aprofitarem per mirar una pel·lícula. I per fer alguna cosa juntes, el que faré serà intentar fer com una pizza, però una mica més saludable, amb ingredients saludables. I el que farem serà una torrada amb formatge, tonyina... És superfàcil, es fa com en 5-10 minuts i queda realment super bona. O sigui que acompanyeu-me. Val, doncs el que jo faig servir és... Farem unes pizzas torrades, llavors fem servir pa del bo amb tonyina, que només en tinc d'allà una, tomaca, que en aquest cas és feta casolana, és tomaca natural triturada, formatge i les espècies que més ens vinguin de gust. En el meu cas doncs faig servir all mòlt i per mi mare herbes provençals. El primer que farem serà posar a torrar les llesques de pa. Mentrestant es fan les torrades, obrirem la llauneta de tonyina i com que és tonyina a l'aigua, doncs ho tirem a l'aigua. I una cosa que m'agrada fer força és amb una mica d'all, ho passem una mica pel pa.
Cuideu-vos molt.